Hola a tothom. Anem a veure les possibilitats que ens dona Krita a l'hora de treballar amb capes. Si anem aquí a la dreta, veurem que tenim una finestra on podem visualitzar les capes que tenim actives en el document. En aquests moments hi ha la capa de fons, que és la capa número 1, que és la que ve per defecte quan obrim un document a Krita, i tres capes més, que són tres capes que he generat jo per fer, diguéssim, els exemples que veurem ara a continuació. Anem a fer invisible amb l'ullet aquest, ens quedem només amb la capa número 1, que és la que ve, diguéssim, per defecte quan obrim el document, que si la fem invisible veurem que ens apareixen uns quadradets, que això vol dir que tenim, diguéssim, una transparència al 100%, per tant no tenim informació en el que és el document. Si la fem visible, se'ns torna blanc una altra vegada, senyal que això és opac, no? En aquest cas de color blanc. Si fem visibles la capa de sobre, per exemple, amb l'ullet, veiem que se'ns apareix aquesta pastilla de color verd. Això el que fa és sumar la informació que tenim a la capa 2 a la capa 1. A la capa 2, per exemple, tenim el que és la pastilla i tenim tota aquesta zona del voltant transparent. Però com que el fons és tot opac, el resultat és el color blanc i el color de la pastilla a sobre el blanc. Si fem visible la capa de sobre, ens taparà la part de la pastilla de sota, i així successivament. L'última capa sempre tapa la capa que hi ha a sota o les capes que tenim a sota. Si el que volem, per exemple, és modificar l'ordre de les capes, ho podem fer, i això ho farem doncs arrossegant amb el clic del ratolí esquerre i deixant-la anar allà on a nosaltres ens interessa. Veieu que estic canviant l'ordre. I ara tenim doncs, la capa verda que està dalt de tot, per tant, tapa la blava i la blava tapa la vermella. Si faig invisible la blanca, tornem a veure doncs, la part transparent, no? I la part opaca, que és la part dels dibuixos o la part de les capes que jo he generat aquí. Per manipular una capa, nosaltres l'hem de seleccionar, si no, no la podem manipular. Per exemple, si anem a la capa número 2 i dibuixem, aquí no sé, un traç, se'ns fa la capa número 2. I si la fem invisible, també fem invisible el traç que acabem de fer. Si el que volem és fer un traç en la 3, ens hem de col·locar a la 3. Hi ha una altra manera de fer això i és amb la tecla R. Per exemple, en lloc de venir aquí a clicar la capa per treballar, amb la tecla R podem dir, mira, ara vull manipular o vull treballar sobre la capa verda, que és la capa número 2, doncs em poso sobre la zona verda i amb la tecla R clico i botó d'esquerra del ratolí i ja se m'ha posat a la capa 2. Per tant, ara jo podria dibuixar sobre la capa 2. Si vull anar a la capa blava, faig el mateix, amb la R i estic a la blava o la vermella. Això va molt bé quan hi ha moltes capes i volem manipular o volem borrar, per exemple, una taca que ens ha quedat en un lloc però que no sabem a quina capa és, doncs ens posem a sobre, cliquem amb la tecla R i automàticament anirem a la capa on es troba aquella taca. Bé, doncs, continuant, tenim, per exemple, el que és l'opacitat. Aquí tenim l'opacitat de la capa. Podem fer una capa més transparent o menys. També tenim el sistema de fusió, en aquest cas tenim el sistema normal. El sistema de fusió és la manera en què interactua la capa que tenim seleccionada amb les que hi ha a sota. El sistema normal, que és el que ve per defecte, el que fa és a permetre que els píxels que tenim a la capa seleccionada se sobreposin sobre els píxels que hi ha a les capes de sota, sempre i quan respectin, o sigui, sempre respectant les característiques de transparència o d'alfa que tingui cada píxel. Hi ha diferents sistemes de fusió, no en parlarem perquè n'hi ha molts, però perquè veieu, per exemple, per posar un exemple, si li diem esborrar, el que ens ha fet és esborrar tot el que tenim per sota, no? O sigui, la capa 2,
amb l'opció de fusió esborrar, esborra tot el que hi ha per sota. Veieu que hi ha diferents sistemes, n'hi ha molts d'altres. Ho deixem en normal. I un altre, per exemple, tenim aquesta icona d'aquí, que el que ens fa és permetre que regulem la mida de les imatges, aquestes imatges de l'esquerra que ens serviran per identificar d'una manera més o menys ràpida el contingut de cada capa. Continuem aquí baix, per exemple, tenim l'opció de crear capes noves, amb aquest símbol d'aquí baix, aquest més, tenim una capa nova, tenim la paperera per borrar, tenim per duplicar, ara tenim duplicat de capa, borrem també, tenim la possibilitat de moure'ns, igual que arrossegar, però amb les fletxetes aquestes també ens permet moure'ns amunt i avall a la capa. Tenim les propietats de capa, aquí tenim més o menys el que tenim aquí a la finestra, tenim el nom, tenim l'opacitat, tenim el mode de fusió, tenim l'opció també de col·locar un color, o sigui, de donar un color a la capa, que això ens ajudarà també a gestionar i identificar millor cada capa, per exemple. Tenim l'opció també de fer visible i invisible, des d'aquí, amb l'ullet, de bloquejar una capa. Això el que farà serà protegir una capa de possibles manipulacions accidentals. Tenim també l'opció d'heretar l'alfa, per exemple, heretar l'alfa, si li diem heretar alfa, en aquesta capa d'aquí, aquí no hi ha alfa, o sigui, perquè és la suma de totes les capes, per tant és tot, diguéssim, opac. Si el que faig invisible la capa de sota, aquí sí que hi ha alfa, perquè ara no tenim la part opaca del fons. Llavors el que ens fa és heretar l'alfa de tot el que hi ha sota i ens ho retalla, veieu que ens ho retalla, ens hereta l'alfa aquest alfa d'aquí l'ha heretat. Per tant, menys la zona opaca, que és aquesta d'aquí, que la deixa. Llavors hi ha l'opció també de bloquejar l'alfa, que és aquest d'aquí. Això ho tenim aquí a la dreta també, diguéssim, el candau de bloquejar, heretar l'alfa i bloquejar l'alfa. Bloquejar l'alfa afecta només a la capa en concret. Per exemple, independentment de si tenim l'alfa activat de les altres o no, o sigui, si ho tenim opac o no, aquesta sí que hi ha alfa, no? Estem a la capa 2, per tant, això és transparent. Encara que tinguem les altres activades, continua sent transparent. Per tant, si nosaltres volem donar una mica d'ombra aquí, per exemple, veieu, ens permet donar ombra, de manera que no ens faria falta reservar, això ens faria guanyar temps. Ara, això sí, s'ha d'anar al tanto perquè el que estem fent és manipular el contingut que hi ha dins de la capa, això també ho hem de tenir en compte. Més coses, per exemple, hi ha l'opció també amb el botó dret, si premem el botó dret tenim més o menys el que us he explicat aquí, però d'una manera més ràpida, tenim el dels colors, tenim el de les propietats, tenim tallar una capa, copiar-la, enganxar-la, esborrar-la, duplicar-la, fusionar-la amb la capa inferior, fusionar una capa, la capa activa amb la capa inferior, fer, per exemple, una capa a partir de totes les capes que estem veient, o sigui, fer una capa amb la visibilitat de tot el que estem veient. Hem fet aquesta capa d'aquí, que és exactament el que estàvem veient, que és això d'aquí. Tornem a fer visible. Tenim també, per exemple, la possibilitat de fer un grup, agrupar. Això ho farem, per exemple, clicant les capes que vulguem agrupar i ja tenim el grup, que podem plegar o desplegar. Això també ens ajudarà a gestionar millor i organitzar-nos. Tornem a desagrupar, des d'aquí, desagrupar. També tenim la possibilitat de, per exemple, en aquesta fletxeta d'aquí, de crear nous tipus de capa. Per exemple, ja vam parlar de la capa vectorial, que això ens permet dibuixar vectors. Tenim també una capa clonada, que això el que ens fa és, ens hereta d'alguna manera tot el que estem fent a la capa original, ens ho aplica a la capa clonada.
Tenim també, per exemple, un filtre de capa o una capa de filtre que si la... A veure, que mirem de crear-la, cancel·lar, crearem una sobre de tot, que és aquí sobre, ens aplica, per exemple, un filtre a tot el que hi ha sota. No sé si ho veiem, estic aplicant un filtre aquí, o que vulguem, de manera no destructiva, o sigui, si aquesta capa la traiem, doncs continuem tenint aquí. I bé, hi ha més possibilitats. Jo crec que més o menys, diguéssim, per fer-nos una idea de les possibilitats que tenim amb aquest programa, doncs hem tocat lo principal. Espero que us serveixi i això és tot. Fins una altra.